L'aigua és un dret humà indispensable. Els humans necessitem l'aigua per tota la nostra activitat, per viure i per desenvolupar el model de vida que hem creat. Però no va ser fins l'any 2010 que l'Assemblea General de les Nacions Unides va declarar l'aigua i el sanejament com un dret humà bàsic. L'exposició que avui presentem, H2O, la problemàtica de l'aigua als països del sud, fa un recorregut per les realitats de diferents països i continents per conèixer les causes de la manca d'accés a l'aigua que hi ha al món i també fa propostes d'actuació per garantir-ne el dret. Actualment, l'escassetat d'aigua afecta més del 40% de la població mundial, una xifra alarmant que probablement creixerà en l'augment de les temperatures globals producte del canvi climàtic. Cada vegada més països experimenten estrès hídric. S'estima que una de cada 4 persones es veurà afectada per l'escassetat recurrent d'aigua el 2050. Com mengem, com ens vestim, la nostra despesa elèctrica o de combustible, la responsabilitat elevada de sectors com el turisme o l'agricultura i un model econòmic en continu creixement alteren el cicle de l'aigua. Per això, l'Agenda 2030 de les Nacions Unides situa l'aigua com a element essencial per al desenvolupament humà i a través de l'ODS 6, Aigua neta i sanejament, en vol garantir l'accés universal.